Hola, sóc Adrià Roca Schwemble, tinc nacionalitat espanyola i alemanya i soc català. Hallo, ich bin Adrià Roca Schwemble, ich bin Katalane und habe deutsche und spanische Staatsangehörigkeit. Hola, sóc la Frida Teixidor Hovestad, sóc catalana i tinc nacionalitat espanyola i noruega. Hallo, jeg Frida Teixidor Hovestad og jeg har spansk et norsk nacionalitat. Hola, sóc el Jim Ferrer, Chiron, sóc català i tinc la nacionalitat francesa i espanyola. Bonjour, je suis Jim Ferrer Chiron, je suis catalan, j'ai la nationalité française et espagnole. Hola, sóc Julius Klein-Hubert, sóc català i tinc doble nacionalitat, espanyola i dels Estats Units d'Amèrica. Hello, I'm Julius Klein-Hubert, I'm Catalan, and I have dual citizenship, Spain and United States of America. Hola, soc Marco Grau Bedel, soc català, tinc la nacionalitat espanyola i m'acullo a l'Alemanya. Denunciem la vulneració dels nostres drets civils, tals com el dret al vot lliure, el dret a llibertat d'expressió o el dret a un judici just. Així mateix, fem constar la nostra preocupació al voltant de l'amenaça dels nostres drets col·lectius com a poble. Je suis catalan, j'ai la nationalité française et espagnole.